un 54% de la població que atenem no treballa. A més de la gent que treballa, que és un 40%, d'aquesta gent més o menys un 20% ho fa l'economia submergida, i en línies generals doncs, la precarietat, la temporalitat, les baixes qualificacions de les feines són la tònica dominant. No? Un 80% de les persones que tenim ja porta més de 5 anys a Catalunya i un 27% porta més de 10 anys. És a dir, els fluxos migratoris s'han aturat i abans de la crisi tenien gent que pràcticament acabava d'arribar. I ara el que tenen és gent que ja porta temps aquí i que té, que té les problemàtiques pròpies de la crisi, tant pel que fa a la situació documental com a la seva situació social. Les principals consultes fetes estan al voltant de les renovacions, que són el 12,41% de les consultes, els arrelaments, que són el 11,10%, i de nacionalitat espanyola, que són el 10,66%. Respecte al tema de les renovacions, que són el 12,41%, hem dit que són persones que tenen un permís d'estada temporal i que han de renovar i que normalment depèn de la situació laboral de les persones. És a dir, ells han de cotitzar un mínim de temps per any de targeta per poder aconseguir la renovació. Quin és el perill d'aquesta situació? Que tota aquesta gent és potencialment podria caure en una irregularitat sobrevinguda. Ens estem trobant amb casos de gent això, no? Que ja porten potser la primera, la segona o gairebé la tercera targeta, que no han pogut cotitzar el temps necessari i que després de 5 anys de residència o 4 a Espanya, doncs cauen en la irregularitat sobrevinguda. Què passa amb aquesta gent? Aquesta gent no marxarà probablement, algunes sí, però no totes. I ens trobem amb persones que, com dèiem abans, estan arraigades, tenen fills a les escoles i potser encara que tenen una propietat i que de sobte es veuen sense papers. Vull dir, estem veient que gent que ha vingut del seu país aquí a intentar pues, millorar la seva vida i que ha vingut a fer tot allò que li vam dir que tenien que fer, pues, han treballat, una vegada han aconseguit el seu permís de treballar, s'han afincat, una vegada s'han afincat, han portat la seva família, han ficat els seus nens a l'escola, pues, resulta que aquestes persones passen de ser legals a il·legals d'un dia a un altre pues, perquè no tenen aquest lloc de treball que els fa que estiguin en aquesta il·legalitat. És a dir, passar de ser un ciutadà normal a ser un altre cop sense papers. No? Aquesta evolució que està havent-hi ara a Europa i que s'ha vist en les eleccions europees, no? D'aquesta onada feixista i racista que està havent-hi pues a varis països d'Europa, aquí a Espanya no, com sempre diguem aquí a Espanya no, perquè l'ultradreta és la que està manant, no? Per nosaltres, no tan exageradament ultradreta com segons quins altres països, però bueno, és ultradreta total. No? Llavors, aquesta onada està fent que està evolucionant i fins i tot aquesta gent, el col·lectiu immigrant, no tenen dret ni a votar-los, per la qual els seus discursos pues, encara són més feixistes i més racistes i l'evolució que està tenint pues, està clara. No?